Hola, molt bona nit. Oficialment ja hem iniciat la tardor esta vesprada, tot i que des d'un punt de vista meteorològic el varen iniciar al principi del mes de setembre. I la pregunta és com serà la tardor, si tindrem molta pluja, poca pluja. No tenim una previsió de tota la tardor. El que sí que veiem és que iniciarem els primers dies de tardor amb un oratge variable i inestable. De fet, demà parlem ja de ruixats i de tempestes, que servisca esta fotografia que ens ha fet arribar des de Caudete Juan Carlos García per a desitjar-los a tots vostès la millor de les tardors possibles. La veritat és que ens vindria molt bé que ploguera, però que ploguera amb coneixement. Esta imatge de Cullera era l'última eixida del sol, en este cas de l'estiu. Eixia per l'est este dia d'avui, ara després comentarem, el sol ha eixit exactament per l'est i la posta ha estat exactament per l'oest. Estos dies, així veiem l'inici de la tardor que hem tingut avui, a les 7 hores i 21 minuts, i el que tenim clar és quan acabarà, o marca astronòmicament la posició del sol sobre el fons d'estreles, i el tenim el 21 de desembre. Com serà tota la tardor? Ja ho comentem des del punt de vista meteorològic, no podem donar una previsió a llarg termini en aquest cas. La duració 89 dies, i el que també tenim clar és que el canvi d'hora el farem el 30 d'octubre. De moment, el que sí que tenim també clar és que demà hi haurà moviment. El primer dia de tardor complet, ja l'Agència Estatal de Meteorologia ha emès un avís groc, perquè per pluges que a la província de Castelló en algun punt poden arribar en una hora a registrar-se 20 litres per metre quadrat. De fet, aquestes nuvolades o ruixats i tempestes poden afectar també la província de València i el nord d'Alacant. En aquesta imatge el que tenim és la previsió de llamps que hi haurà en la jornada de demà, de densitat de llamps realment. Observen que tot al nord-est de la península, província de Castelló, hi ha molta previsió de tempestes, també cap a l'interior de València i cap a la zona nord d'Alacant. Per tant, demà, ja el matí cap a Castelló, però també la vesprada, a la província de València i el nord d'Alacant, pot ser interessant i moguda i caldrà tindre l'aplicació del radar per veure l'evolució de les tempestes. De moment, en el dia d'avui, així veiem de quina manera hem fet el canvi d'estació cap a l'Albir, la mar molt tranquil·la, encara dia de disfrutar de la platja, hem tingut més nuvolositat cair, ha tingut el cel prou variable i han crescut els núvols. La veritat és que sobretot en zones d'interior i de la meitat sud, cap a l'interior de València, a la zona de Mariola es comentaven que es veien créixer els cúmuls, demà les condicions seran més favorables que les que hem tingut en el dia d'avui. Aquesta imatge de Benidorm també observava com cap a la zona interior de la província els cúmuls ja creixien en vertical, les condicions avui eren més favorables i és molt didàctica, este cúmul con gestos que veia com creixia en vertical. Demà veurem més d'estos i de fet veurem que creixen més encara. Com veiem en aquesta fotografia que ens envia també Blai Banyó, veurem perfectament aquesta mena de, entre cometes, ebullició de l'atmosfera en el creixement, en la pujada d'aquestes masses d'aire. En aquest cas veiem també a Vilafranca com hi havia cúmuls, però no han crescut tant com en la meitat sud, i el que ha crescut més ha sigut el que hi havia 2 o 3 nuclis de tempesta, en aquest cas a l'interior de València, a la part d'Almansa, fotografiat des de la Casas de Molla, ha crescut molt ràpidament i ens han arribat més imatges des de la zona de Twitter, en particular des de Twitter. Esta no té paraules, explica per si mateixa, una fotografia espectacular, la cortina de precipitació, el cúmul creixent, la inclusa desenvolupada, una fotografia de llibre, podríem dir, molt didàctica. Demà potser veurem més com estes. A Borriana avui, repassem les màximes, han arribat als 27, a la Castelló també i a la Vall, a Vinaròs. A Morella avui han tingut 22, Segorbe 26 de màxima. Les màximes de la província de València han quedat al voltant de 29-30 les més altes, 29 a Anna, 28 a Casinos, a Montserrat Casadalt o 27 en molts punts, com ara València, Sagunt o Pedralba. I per últim, màximes d'Alacant, que sí que han fregat els 30, a Benidorm i el Pinós, 28 han tingut a Alacant, a Elda, a Elx, Cocentaina, ha oscil·lat entre les 26 i 27 la màxima. Demà seran paregudes a les que hem tingut en el dia d'avui. Les imatges de satèl·lit, en aquest cas primer en el canal visible, veiem com entraven núvols alts de sud cap a nord, acompanyant la part davantera d'una massa més compacta que a hores d'ara està en la zona marítima, i també han crescut els núvols en les zones de muntanya, ja la segona part de la jornada, amb aquesta tempesta o aquestes 2 tempestes que han afectat la zona interior sud de València. Les imatges en el canal infraroig que mostren ja més bé l'evolució, observen, aquests els núvols, la xicoteta bossa d'aire fred que entrava pel sud-oest, de nou formant-se el caragol molt bé, perfectament, ens deixa clar on està el centre, hores d'ara ja desplaçant-se, passant per davant de nosaltres cap a les Illes Balears, on sí que està deixant també algunes precipitacions, o deixaran les pròximes hores, i veiem, este front no és el que ens arribarà el diumenge, un front que deixa pas a un altre, el més actiu és el que arribarà diumenge de vesprada. La situació prevista. Demà en superfície el mapa que mostra la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar
Poques coses marca este mapa. Veiem pràcticament que no hi ha isòbares, poc de vent, anticicló, una alta pressió, com una mena de pantà baromètric. Hem de buscar el trellat. Ara, el primer que sí que hem de buscar és este front. Este sí que és el que arribarà al final de diumenge, però de moment està lluny. Demà, què hem de veure? Hem de veure la temperatura de l'aire a 5 km d'altura i busquem les zones d'aire més fred. Per què? Perquè en aquestes zones hi ha més condicions favorables per a que puguen créixer els núvols. Així veiem la península Ibèrica, en color taronja, groc, l'aire més fred. Demà arriba esta xicoteta bossa d'aire fred que es despenjarà i passarà molt ràpidament entre divendres i la primera part de dissabte. Per tant, això ens fa pensar que tindrem unes condicions favorables per a créixer els núvols demà. La primera part ja se'n va ràpidament a l'espera de la nova que podrà arribar-nos l'inici de la setmana que ve, tot i que els mapes no acaben d'indicar que ens tocarà de ple. Amb aquesta evolució, probabilitat de pluja demà de més de 2 litres. On és més probable? Província de Castelló. També alta probabilitat a l'interior, comarques centrals de la província de València. I podia tocar alguna al nord d'Alacant, més difícil cap al sud. Què passarà dissabte? Dissabte la probabilitat disminueix. Encara alguna gota podia caure en zones de muntanya de Castelló, punts del litoral, perquè anirà retirant-se el dissabte de matí i ja després podríem dir que queda més tranquil·la al final de dissabte i diumenge, perquè el front que ve per la part de l'Atlàntic a nosaltres, quan arribarà, serà ja al final del cap de setmana. Pel que fa a temperatura, poques novetats. Així veiem l'evolució de màximes mínimes a la ciutat de València, fins i tot més altes diumenge. Diumenge farà, abans que arribi el front, calor, i després baixaran clarament l'inici de la setmana que ve. Per tant, el cap de setmana, temperatures entre els 26, 27 o 30 graus. El cap de setmana les temperatures es mantindran més que agradables, podríem dir. Mapes de símbols per a les pròximes hores. Demà de matí ja podríem tindre algun primer ruixatge, alguna tempesta cap al litoral de Castelló. A la resta, cel variable, ullades de sol i cada vegada aniran creixent els núvols més ràpidament i a partir del migdia hi ha ruixats i tempestes localment intenses, sobretot Castelló, interior, comarques centrals de València i nord d'Alacant. No tenim clar on cauran, però sí que la zona central i el Castelló seran les més probables. Demà a partir del migdia tot el món a seguir el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia per veure l'evolució d'aquestes nuvolades. Següents dies, el cap de setmana, que també és la pregunta ja, tots mirant de reüll. Dissabte, com hem comentat, encara al matí podia quedar alguna gota en punts del litoral, al migdia ja lluirà el sol, i de vesprada podia caure alguna gota en zones de muntanya, però és un dia molt més tranquil que divendres, res a veure. Diumenge, al migdia, matí i migdia farà sol, arriben núvols i al partir de la vesprada quedarà el cel tapat, i al final de diumenge és quan arribarà el front i pot deixar alguna precipitació, amb unes temperatures que al migdia fins i tot seran més altes que dissabte. I la setmana que ve iniciem, passarà el front i quedarà estancat més nuvolositat en el punts del litoral. Dilluns de matí, cel núvol, fresca, vent humit i la possibilitat d'algun ruixat a primeres hores cap al Golf de València. No és una situació de pluges destacable, pareix que la massa d'aire més freda se'n va cap a les Balears. Però sí que, atenció demà, amb els ruixats i les tempestes i el cap de setmana, en general estable, tot i que pot caure alguna gota dissabte de vesprada, de matí cap al litoral, i diumenge serà ja al final del dia quan arribarà el front. Acabem amb imatges i fotografies i amb el recordatori de l'eixida i posta de sol de demà. Vegem vostès que encara està curtant el dia, prou, quasi 3 minuts, i que no és el dia avui, l'equinocci, tot el món pensa que és el dia en el que el sol ix a la mateixa hora que es pon. No és avui, ja vam comentar ahir, estem acurtant, este és el que s'ha curtat el dia des del 21 de juny, 2 hores 50 minuts, 2 hores 40 minuts, 2 hores 50 minuts i encara acurtarà aquesta quantitat de temps, 2 hores 40, d'ací al 21 de desembre. Per tant, cada dia anem acurtant. I recorden que el dia en el que eixirà el sol a la mateixa hora que es pondrà, que serà la posta, serà el dia 25 de setembre i la causa, vam comentar ahir, és la refracció de l'atmosfera que fa que de matí veiem el sol una miqueta abans de que fins i tot hagi eixit que esté per davall de l'horitzó. Per tant, això fa que l'hora d'eixida i posta coincidisca el dia 25. Simplement un apunt pel que fa, en aquest cas, astronòmic, eixida del sol del dia d'avui, que sí que ha eixit per l'est, perfectament, m'ho mostrava l'est, també demà, no canvia molt, eixida i postes de sol. Recorden que es poden enviar fotografies i vídeos al correu electrònic oratge@tudemediterraneo.es. Tots preparats demà, perquè demà de vesprada l'atmosfera ens donarà un espectacle. Veurem en quina zona o en quina població els toca la pluja més destacable. Esta imatge del Saler, Carlos Adell, dedicada a Laura, fa 15 anys van celebrar algo important i també va ploure molt. En aquest cas no ha sigut avui, però demà ja veurem les precipitacions, així ho contarem demà. Amb aquestes imatges, amb aquestes de les
conseqüències de la granissada, de la tempesta del dia 13. Demà en alguna zona podia localment caure granells. De moment, en principi, esperem que no siga general, que no faça mal. Acabem així, recordem aquestes imatges i fotografies, desitjant-los que tinguen molt bona tardor i que tinguin una molt bona nit.